El matí de Catalunya Ràdio, amb Mònica Terribas. La CUP no té en aquests moments representació al Congrés dels Diputats. En tindrà el 10 de novembre? No ho sabem. El que sí que sabem és que hi ha 25.000 avals, quatre vegades els que necessitaven per poder-se presentar després d'un debat intern de la CUP, en què van decidir que per la situació d'excepcionalitat s'havien de presentar al Congrés. La membre del secretariat nacional de la CUP, la primera persona que la CUP presenta encapçalant una llista on hi ha Albert Botran, on hi ha també Eulàlia Reguant, on hi ha Júlia de Jòdar, on hi ha Eva Fernández, altres persones que són significatives en el món de la CUP, l'encapçala Mireia Vehí. Molt bon dia. Bon dia. Excepcionalitat, però també excepcionalitat a Catalunya. En canvi, aquí vostès no cedeixen ni mig mil·límetre. No pensen aprovar els pressupostos. Excepcionalitat en molts sentits. Excepcionalitat política i democràtica, no?, de drets civils i polítics i repressió i demés, però excepcionalitat també i en clau econòmica. Excepcionalitat per la quantitat de desnonaments que hi ha dia a dia. Excepcionalitat per la quantitat de gent que es mor a les fronteres intentant creuar-les. Excepcionalitat per la usureria dels bancs i sense cap tipus de resposta dels poders públics. Excepcionalitat també per una llei aragonès que pretén vendre's el país pam a pam. Però vostès... D'això va, també, que al Parlament estiguem fent aquest paper. Això no canviarà respecte al Parlament. No, nosaltres, en clau antirepressiva, no ens aixecarem mai de la taula, hi hagi qui hi hagi assegut d'aquesta taula. Ara, en clau de fer política pública, el que nosaltres no farem serà obrir les portes a una llei aragonès, per exemple. Vostès han dit que van al Congrés a fer discurs, a bloquejar, a fer ingovernable Espanya. Clar, algú que els assenti, la història de fer política va de construir, no de destruir, no? Nosaltres anem a Madrid a portar el conflicte, no? Un conflicte que ja està al Congrés dels Diputats, perquè tota la campanya està anant de Catalunya, no? Anem a portar el conflicte i nosaltres fem una lectura que ja està intentant, s'està intentant fer una segona transició, no? I nosaltres anem a impugnar aquesta segona transició. Per què? Perquè nosaltres ens sentim hereves del moviment independentista, de la perspectiva del dret a l'autodeterminació, que és una esmena a la totalitat al règim, però també del que va suposar el 15M, no? D'aquella impugnació total al règim, d'aquell no nos representen, d'aquell impeachment, no?, a la monarquia, a l'IBEX i al règim. Que creuen que ha quedat despullada, i ara la representaran vostès. No tant representar-la, perquè jo penso que cap partit pot erigir-se, no?, com a representant d'un moviment social, però sí amb aquell esperit, no?, i està intentant haver una segona transició, i ho diem també, havent vist, no?, què ha passat durant la investidura, el paper que l'intent d'espai que s'ha intentat construir l'esquerra espanyola, no?, sobretot en relació també al que passa a Catalunya i a la relació al PSOE, que no hi ha hagut un perfil d'esquerres dur, no?, també amb el paper que ha fet Esquerra Republicana, no?, diguéssim, donant a xec en blanc al govern del PSOE, i nosaltres pensem que aquest esperit de l'esmena a la totalitat al règim, a la monarquia, a l'IBEX, aquest, repeteixo, aquest no ens representen, aquest des de baix, aquest poder popular, no té una expressió política, i nosaltres, des de tota la humilitat i la generositat, perquè primer la gent ens ha de votar, però sí que oferim el projecte polític de la CUP a tota aquella gent que segueix pensant que l'esmena a la totalitat al règim és més necessària que mai, perquè pot semblar una utopia, però en realitat més utopia és, des de la nostra perspectiva, continuar vivint sota un capitalisme ferotge, sota un règim espanyol com el que hi ha sota aquesta situació que políticament talla les ales a qualsevol dinàmica constituent, no?, i popular, que nosaltres pensem que és més necessària. Mireia Vehí, ahir vam seguir la moció de censura. Vidal Aragonés va defensar la posició de la CUP davant de Lorena Roldán i es van enganxar quan Lorena Roldán li va dir a Vidal Aragonés: ara veniu aquí a cobrar el sou de diputats al Congrés. Aquest sí que no us el voleu estalviar. I la reacció de Vidal Aragonés va ser molt contundent en aquest sentit. Hi ha qui pugui interpretar que la CUP es presenta perquè no va tenir uns bons resultats al Parlament de Catalunya i ara va rescabalar-se d'aquest, podríem dir, d'aquest desencís, no? A ningú se li escapa que el que està fent la CUP i l'esquerra independentista és fer una lectura del moment, i ara sí em centro en l'excepcionalitat potser més repressiva, no?, o antirepressiva, si es vol, des de la nostra perspectiva. A ningú se li escapa que l'esquerra independentista, tot i no tenir presos o tot i no tenir, no sé,
diguéssim, no, sí, no tenir ningú a la presó, és el centre d'un intent de criminalització del moviment, és el centre de la repressió, d'haver d'anar jutjats, no?, de milers de persones encausades. I en aquest sentit, el moviment de presentar-se al Congrés, entre moltes altres coses, també és un moviment per generar aire, no? És un moviment perquè si volen acabar amb nosaltres, no? Si ens volen aniquilar, nosaltres el que fem és fer política a la visibilització, no? I això nosaltres també ens connecta molt amb el que està passant a nivell mundial, no? En un moment on es fan fora els comunistes de les institucions, nosaltres ens presentem a les institucions, no? És un esperit que nosaltres ens el sentim també molt, molt connectat a moltes altres parts del món. Mireia Veí, el terra que comparteixen, terra, i no parlo de sostre, parlo de terra, que comparteixen amb Esquerra Republicana i Junts per Catalunya és llibertat, amnistia i dret d'autodeterminació. Aquest és el terra, això és l'únic amb el que s'han posat d'acord? Bé, nosaltres anem al Congrés, evidentment l'esquerra independentista es reivindica com a socialista, feminista, antiracista i ecologista, eh? Això que ningú es pensi que la CUP renunciarà a res d'això, ni als Països Catalans ni a res d'això. Ara bé, nosaltres sí que intentem construir un marc comú, no? No només amb les forces independentistes, també pensant amb l'esquerra espanyola i pensant amb tothom qui pugui jugar, no? Que és amnistia, autodeterminació i drets. En el cas de l'amnistia i de l'autodeterminació sembla que les músiques sonen iguals, però nosaltres sí que entenem que hi ha una diferència clau, sobretot en el cas de l'amnistia, no? Bé, en el cas de l'autodeterminació segurament també. En el cas de l'amnistia, perquè nosaltres la vinculem directament al dret a l'autodeterminació. És a dir, per nosaltres l'amnistia és una solució col·lectiva, col·legiada, parlamentària, i a més que afecta a tots els tipus d'exiliats, siguin quins siguin, i que a més té al centre, etimològicament amnistia vol dir oblit, no? Per tant, l'oblit del delicte. I si el delicte no existeix, l'autodeterminació és un dret i, per tant, ho tornarem a fer, no? Aquest és un element central que quan escarbes en la idea de l'amnistia segurament no estem tan d'acord. I en quant al dret a l'autodeterminació, per nosaltres també té un altre element central que connecta amb la idea de la conquesta de drets, no? Que és que nosaltres l'1 d'octubre el llegim, el mandat de l'1 d'octubre el llegim com que el poder popular organitzat, la desobediència civil massiva, institucional massiva i coordinada genera drets, i que per tant el dret a l'autodeterminació només vindrà de l'exercici continuat de la desobediència institucional i civil. I segurament aquest el tornaríem a fer, també és diferent entre les tres forces independentistes. Aquesta és la clau, perquè s'ha parlat de la desobediència civil pacífica, i ara i després hi tornarem, amb Mireia Veí sobre aquesta qüestió, però on ens ha portat la desobediència institucional? On ens porta? No sembla que totes les forces polítiques estiguin d'acord amb la desobediència institucional. Clar, la desobediència institucional, que nosaltres la, o que potser la cara més visible és l'1 d'octubre, no? El referèndum, en aquest cas sí que és cert que ha comportat unes conseqüències repressives, no? I aquí jo crec que Esquerra Republicana està sistemàticament recordant que el 155 pot ser una resposta. Però nosaltres la desobediència institucional l'entenem bastant més enllà, i jo crec que els càrrecs electes de la CUP històricament l'han exercit, no? Per exemple, no fa gaire els ajuntaments de la CUP va arribar a un requeriment d'Endesa de pagar les factures que les famílies que sense recursos no podien pagar, no? I que si els ajuntaments no pagaven, doncs Endesa tallaria la llum. Doncs els càrrecs electes de la CUP no només no pagaran, sinó que denunciaran i a més garantiran que la llum i l'aigua no es tanca, no? La desobediència institucional per nosaltres també és això, és a dir, quan nosaltres parlem d'excepcionalitat democràtica, d'exercici de la desobediència o de l'exercici fins i tot de l'autodeterminació entesa com la capacitat que tingui la gent de decidir el que vol fer de la seva vida i com vol viure, nosaltres l'entenem bastant més enllà de l'estricta dimensió nacional. I per tant, quan nosaltres parlem de desobediència institucional, també el govern de la Generalitat, estem parlant d'habitatge, de migracions, estem parlant d'economia, estem parlant de moltíssimes coses que potser no són tan grandiloquents, però que connecten directament amb les necessitats de la gent als Països Catalans que viu trencada per la crisi, no? I això no se'ns pot oblidar. Una de les qüestions, i aquests darrers dies que estem molt pendents de la sentència, de la reacció, de què farà la societat civil quan s'organitzi per respondre als qui són partidaris de la independència, contraris en aquesta sentència, i el que faran al carrer, suposo que vostès continuen amb les taules de diàleg a nivell de partits i d'associacions per aconseguir un acord d'unitat estratègica. En quin punt estan amb això, Mireia Veí?
un acord d'unitat estratègica en relació a les sentències, sí. Vols dir. Que, ho he dit abans, nosaltres no ens aixecarem mai de la taula en clau antirepressiva. Però s'està avançant o no? S'està fent el que es pot i s'està posant tot el que es té sobre la taula, almenys per part de la CUP. El que passa és que nosaltres, en el cas de les sentències, sí que fem una lectura de que entenem que la sentència marcarà la forma en què l'Estat gestionarà la dissidència política a partir d'ara, no? De l'històric laboratori d'Euskal Herria, sembla que el laboratori actual és Catalunya, no? I, per tant, com que fem aquesta lectura tan profunda, no? De dir, tindrà tantes conseqüències a nivell de persecució de dissidència política, no només per l'independentisme, per qualsevol persona, a qualsevol racó de l'Estat que intenti aixecar-se contra la monarquia, o tot el tema de la llei moral, Mordassa, no? Aplana el camí per la repressió a la dissidència política. I com que fem aquesta lectura, també fem la lectura que la resposta ha de ser proporcional, i una resposta proporcional només pot donar al carrer, no? És a dir, tant el 15M com el procés d'autodeterminació es van obrir al carrer, i el que es tancaran des del carrer. És a dir, i per nosaltres el repte aquí és que la gent organitzada de forma horitzontal i per mitjà de la desobediència civil massiva respongui a l'alçada de les circumstàncies. Això no vol dir que nosaltres, des de tots els fronts on fem política, també institucional, posem tot el que tenim per poder respondre a l'alçada de les circumstàncies. Però clar, és que falten molt pocs dies per la sentència, i de la mateixa manera que sembla ser, intuïm, pel que llegim, pel que veiem en aquest compte de Telegram del tsunami, etcètera, etcètera, aquí sí que hi ha una resposta que s'està preparant a nivell social, que no sabem en quins termes, però es van dient coses, a part de les marxes convocades per ANC i Òmnium Cultural, però en canvi no en sabem res de la resposta institucional. Aquesta resposta institucional, de la qual vostès formen part, perquè són la majoria independentista, són els que garanteixen la majoria independentista del Parlament de Catalunya, no? Sí, és a dir, hi ha molta atenció centrada en quina serà la resposta del govern, quina serà la resposta del Parlament a la sentència, i nosaltres hi estem treballant i posarem tot el que tenim, eh? Però nosaltres fem l'anàlisi que el pes de la resposta a la sentència ha de ser popular, desobedient i al carrer, i en aquest sentit l'esquerra independentista posarà tot el que té, com sempre, perquè si una cosa tenim nosaltres és que entenem que les institucions són un terreny de joc on nosaltres perdem d'entrada, que hi hem de ser perquè s'hi prenen determinades decisions, però que estar a les institucions sense poder popular i sense contrapoder no té sentit, i això pren molt més sentit en quant a la resposta a les sentències, perquè si és un judici a tot un poble, perquè si és un disciplinament a qualsevol que gosi aixecar-se contra el règim i contra l'aparell d'estat, el que hem de fer és respondre com a poble al carrer i tornant a fer allò que també se'ns dona, que és la desobediència civil massiva. Una part del poble que està a favor de la independència, hi ha una part que no, que té aquests mateixos problemes que vostès volen solucionar, el tema de la precarietat laboral, el tema de la desigualtat, el tema de la pobresa energètica, un canvi climàtic que ens afectarà a tots. És a dir, hi ha una part de la societat catalana que no se sent poble en el sentit independentista que vostè ho diu, i que pot voler que vostès pensin en ells quan vagin al Congrés espanyol, no? Totalment. Nosaltres aquí, quan plantegem aquest que el poble respongui, no? Tal com sap fer, ho plantegem una mica pensant en el que va passar l'1 d'octubre, no? Moltíssima gent no independentista va estar defensant urnes. Aquell 80%, no? Tan famós i del qual es parla, nosaltres quan pensem en la resposta a la sentència pensem en això. Però és que ens juguem molt, tots, indepes, no indepes, és a dir, tota la gent que pensi que és sa en un sistema democràtic que hi hagi desobediència civil, que hi hagi contrapoder i que hi hagi que la gent organitzada tingui la capacitat de posar debats i de garantir drets en el moment en què la llei no els garanteixi, s'hi juguen moltíssim el dia de la resposta a la sentència. I el 10 de novembre, en aquestes eleccions, i l'altre dia ho valoràvem en l'entrevista que li van fer a Carles Puigdemont, Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP, per primera vegada des de les últimes eleccions al Parlament de Catalunya, mesuraran els vots en aquest sentit, perquè la CUP es presentarà al Congrés dels Diputats. Cada vegada que hi hagi urnes, que és la manera democràtica que vostès sempre han defensat que s'ha de tirar endavant aquest projecte, és important comptar el 50%, i per tant no hi haurà batalla entre vostès? Bueno, és a dir,
cada vegada que hi ha urnes i que hi participen els tres partits, perquè hi ha hagut altres vegades urnes com les europees, que la CUP, per exemple, no, exacte, no hi ha participat, sí que és evident que comptar vots és una cosa que es dona. Ara bé, nosaltres sempre hem defensat que això va començar al carrer i va començar votant, i així s'acabarà, eh? Ara bé, la situació del conflicte està bastant més enquistat com perquè només es pugui solucionar amb aquest 50+1. No? I per tant, bueno, veurem quins resultats hi ha, veurem si es manté la majoria independentista, però també i sobretot que aquesta participació al Congrés, i això és una de les coses que la militància de la CUP i de les organitzacions de l'esquerra independentista sempre posen sobre la taula, nosaltres pensem que de manera més que encertada és que la participació institucional no ens faci perdre l'Oremus. Que la participació institucional no intenti respondre a tots els conflictes que té la gent, perquè, com tu has dit, ni només són en clau independentista, ni només es solucionen les institucions. De fet, que anar al Congrés no ens faci perdre que el que necessitem és un poble organitzat fort i al carrer. Que anar al Congrés, això ens diu la nostra militància, no? Que anar al Congrés no significa que l'esquerra independentista deixa de construir poder popular, sobiranies i deixa d'autoorganitzar-se, perquè sense contrapoder i sense institucionalitat pròpia, i aquesta és una de les altres claus, no, d'això, no tenim res fet, ja podem anar guanyant eleccions si les institucions tenen una cotilla i un límit claríssim, perquè hi ha una Constitució espanyola i un marc del 78 que l'aparell d'estat aplica, no, de totes les formes possibles que impedeix sistemàticament la garantia de drets o l'exercici col·lectiu dels drets. Per tant, anar al Congrés sí, i centrem-nos i veiem què es treu. Ara bé, que ningú s'oblidi de que la força que tenim és la gent. Nosaltres no tenim ni l'IBEX 35, no tenim ni els grans tribunals, no tenim res d'això. Tenim la nostra gent, i per tant la nostra gent és la clau també de tot això. Heu sentit els senyals horaris de les 9 del matí. Estem entrevistant Mireia Vehí, que encapçalarà aquesta llista de la CUP en les eleccions del 10-N. Estem parlant de quina és l'estratègia de la formació anticapitalista en aquesta nova etapa que obriran en el Congrés dels Diputats, si els vots confia en algun diputat, sigui ella, sigui Albert Botran, sigui Eulàlia Reguant, siguin 3, siguin 5, depèn de les enquestes, ja veureu que això varia. Veurem si està sola ella, com deia una enquesta aquest cap de setmana, o hi anirà acompanyada d'altres companys. Deia, i vull subratllar, el 50+1 en un conflicte tan enquistat no soluciona res. Què vol dir això? Que no és l'única condició. És a dir, que és molt important tenir garanties democràtiques, no? És importantíssim, i de fet un dels debats fonamentals del 2017 va ser la Comissió de Venècia, no? I els requeriments que posava Venècia sobre la taula i de quina manera la comunitat internacional havia de validar el referèndum. Però jo recordo un dels altres debats que era centrat en si hi havia garanties o no hi havia garanties. En comptes de centrar el debat en la legitimitat versus la legalitat, és a dir, una legalitat espanyola que encotilla l'exercici col·lectiu d'un dret com l'autodeterminació, que és paraigua de molts altres drets, enfront de la legitimitat col·lectiva de tot un poble, i quan dic tot un poble m'estic referint al 80%, moltíssima gent. A la gent que és partidària de solucionar això a través d'un referèndum, que l'últim CEO crec que el xifrava en un 67, no en un 80. Bueno, doncs aquest 67, que esperem que creixi el màxim possible, és a dir, centrar exclusivament el debat en la legalitat, el debat en les garanties democràtiques, que són imprescindibles, és evident, ens fa perdre, segurament, o ens fa donar menys importància a algo que és fonamental, perquè en aquest binomi entre legalitat i legitimitat, aquí el que hi ha darrere d'això és qui és el subjecte constituent. És a dir, qui és qui té dret a generar una legalitat. I això sempre, nosaltres pensem, que ha de ser la gent organitzada. I això, diguéssim que ho traiem, no ens ho estem inventant nosaltres. És a dir, això és històric. I jo no sóc ni jurista ni especialista en dret constitucional, però si la Constitució o si qualsevol llei deixa d'estar subjecte o deixa de tenir en compte que l'element fonamental o el subjecte fonamental de fer política és la gent, llavors és que no estem en condicions de dir que estem en un sistema democràtic. I jo tampoc, diguéssim que no vull entrar en si l'estat espanyol és més demòcrata o menys, perquè tindríem una llarga conversa i segurament trauríem molts atzuts de sobre la taula. Ara bé, qui s'oblidi de que les lleis són perquè la gent visqui bé i que si la gent no viu bé té dret a canviar les lleis, és que no estem parlant el mateix idioma. I per tant, que la legalitat no ens faci perdre la legitimitat.
Mireia Vehí és sociòloga, no és jurista, és sociòloga, i per tant hi entén de com una societat, i aquests dies que s'està parlant tant de, i sobretot Pedro Sánchez sempre insisteix i subratlla que aquest és un conflicte de convivència a Catalunya. Ahir Lorena Roldán deia, hi ha una Catalunya que no creu en el que vostès estan defensant, i vostès sempre han dit que aquest projecte ha de cohesionar per baix, socialment, perquè si no, el seu projecte polític no representarà els interessos de tota aquesta societat catalana. Vostès són conscients que hi ha una part important de la societat catalana que no està pel seu projecte, i per tant, com el reconqueriran? Totalment, és que si la societat catalana estigués pel nostre projecte hauríem declarat el comunisme llibertari, diguéssim, vull dir que no refereixo... Som molt conscients que som una opció, diguéssim, d'Esquerra Radical, i que per tant hi ha gent que hi aposta i hi ha gent que no. En tot cas, anem al tema de la convivència. Ahir sortia una notícia que jo crec que il·lustra moltíssim, no? Ahir sortia la notícia de que Catalunya és cap de llista, diguéssim, en desnonaments. Això és un problema de convivència. És a dir, que les condicions materials de la gent que viu a Catalunya i als països catalans, més enllà de si són independentistes o no, siguin les que són, que la gent se la desnoni sistemàticament i que l'única resposta sigui la de la gent organitzada de sindicats d'habitatge i plataformes d'afectats per la hipoteca, de manera desobedient i amb el seu cos parant desnonaments davant d'una policia, sigui catalana, espanyola, i els jutjats siguin d'aquí o de Múrcia, això és un problema de convivència. Per nosaltres, eh? Llavors, que la gent sigui més independentista o menys, votem, fem un referèndum, decidim democràticament de quina manera lidiar-ho, diguéssim. Ara, hi ha una altra cosa aquí, que Ciutadans viu del conflicte nacional, i això té a veure més amb vots que amb l'anàlisi que ells fan. I això no ho dic perquè sigui sociòloga, ho dic perquè cada vegada que ells atien el conflicte nacional, els hi pugen els vots, no? Llavors, per això fan aquests xous, jo crec. I, per tant, sí, parlem de convivència, parlem de desnonaments, parlem de qui arriba a final de més, parlem de què està passant a les escoles que no tenen recursos, parlem de segregació escolar, si volen. Això afecta la convivència, sí, tenim un problema de convivència perquè tenim uns països catalans trencats per la crisi. I tenim, evidentment, una de cada quatre persones en el nostre país amb situacions de risc d'exclusió, i aquí amb problemes de desigualtat rotunds que, evidentment, periòdicament nosaltres aquí en primera persona del plural o el No Hi Ha Drets, en algunes de les seccions que tenim en el programa, es denuncia sistemàticament això, no? Però Mireia Vehí, hi ha una altra qüestió. Ara quan jo li pregunti sobre la violència i sobre els actes de violència que poden haver ocorregut en determinades formacions que siguin més o menys quantificables a banda i banda, perquè és evident que ara vostè em dirà que també hi ha violència d'extrema dreta en el nostre país, nosaltres ho hem viscut i ho hem patit directament, i no són poques les amenaces que arriben, etc. Vull dir que tots ho sabem, però quan vostès se'ls demana que condemnin la violència de manera radical, sempre acaben parlant de violència estructural. I què més? Mira, deixa'm, que és que més la gent no ho sap, però tenim una televisió amb TV3 davant i estan explicant com... El Kurdistan. Com hi ha una ofensiva al Kurdistan turc. Per tant, parlant de violència, deixeu-me enviar una abraçada enorme a les kurdes i als kurds que estan defensant amb el seu cos una revolució preciosa. Quan parlem de violència, clar, a nosaltres ens preocupa una altra cosa, i no vaig a fer el relat de la violència estructural, no m'escaquejaré, que també hi és. Sí, per això li deia. També hi és, Que la violència estructural jo crec que l'ha estat definint en totes les seves respostes. És a dir, és evident que si vostès consideren que la desigualtat econòmica, els fons voltor, etcètera, etcètera, ens acaben generant una violència estructural des del punt de vista social, aquesta hi pot ser. Però alhora, davant de la vinculació sistemàtica que està havent-hi entre terrorisme i independentisme relacionat amb les 9 detencions del dia 21 de desembre, 7 persones de les quals estan a l'Audiència Nacional esperant a veure què passa, doncs a vostè se'ls demana, ei, condemneu això, perquè no se us ha de relacionar amb la violència física o amb aconseguir a través de la violència els vostres objectius polítics. A nosaltres ens preocupen dues coses en relació a això. La primera és el dret penal preventiu, no? La construcció del dret penal de l'enemic i la construcció del dret penal preventiu, què vol dir això? Que tu pots anar a buscar a casa seva algú, acusar-lo de terrorisme, sense que hagi passat res. Això ens preocupa moltíssim, perquè parlar de terrorisme és molt gros.
i a més a l'estat espanyol, que té una història que podríem dilucidar, no? Què vol dir una cosa o l'altra? Podríem parlar de terrorisme d'estat, podríem parlar de bandes armades, podríem parlar de moviments d'alliberament nacional. Clar, si no hi ha res d'això i es detenen a 9 persones acusades de terrorisme, això es diu dret penal preventiu, i això ens preocupa molt. Però escolti'm, perquè vol dir que sense que hagi passat res poden venir a buscar a casa. Però, i l'altra cosa que ens preocupa... Escolti, freni. Si la policia hagués sabut que els responsables dels atemptats del 17 d'agost a la Rambla estaven preparant aquella acció, vostè no hauria volgut que els haguessin detingut abans de veure com mataven gent a la Rambla? I a Cambrils? Digui'm. Que em sembla que són coses diferents. Em sembla que són coses diferents, perquè... No estic dient que hi hagi cap acció preparada, perquè no en sabem res d'aquest sumari, no, altre que les filtracions, insisteixo. Són coses diferents perquè tenen un històric molt diferent, també. Sí, és evident. És a dir, el moviment independentista no ha fet servir l'acció directa entesa com a violència. Com a forma de fer política. En canvi, en el cas dels atemptats de la Rambla... Sí, és diferent. Ja la situació és diferent. També deixi'm dir-li, i això és un tema interessantíssim, que jo no hi entenc res, però que l'ús del dret penal preventiu per part de l'estat espanyol no és nou, i que molta gent experta, molts criminòlegs i criminòlogues parlen de l'ús que s'ha fet del dret penal preventiu en casos com els atemptats de les Rambles. I parlen d'islamofòbia, i parlen de construcció de l'enemic, i parlen de tot això vinculat també a la justificació d'invasions, o sigui, de geopolítica. Jo no hi entenc res i no entraré més aquí perquè m'estic fotent en un jardí que Salvant totes les distàncies, Mireia Vehí, perquè no té res a veure una cosa amb l'altra. Però és evident que el que suposo que els hi estan demanant a vostès sistemàticament és que diguin de manera clara que qualsevol persona que estigués programant o no, que no ho sabem, insisteixo, no sabem res del que hi ha darrere d'aquest sumari i per tant no podem jutjar res concret perquè no tenim informació suficient per fer-ho. Vostès condemnarien qualsevol persona que hagi estat parlant en algun racó de fer accions violentes per aconseguir objectius polítics. És això el que se'ls demana. És que nosaltres fem política de fets. És a dir, el dia que hi hagi una acció directa duta a terme pel moviment independentista, nosaltres valorarem i emetrem la informació, però és que això no ha passat. Per tant, com que nosaltres fem política amb els fets, en relació a aquest tema i en relació a tots els altres, si vol podem parlar de què passa al Parlament, o fins i tot pensant podem anar a què farem al Congrés. No? Nosaltres fem política de coses concretes i fets consumats, com que aquí el secret de sumari no s'ha aixecat, no tenim informació, i l'única informació que tenim nosaltres, via alerta solidària, que és, i deixeu-me enviar una abraçada des d'aquí a la feinada que estan fent aquesta gent, és que el que hi ha hagut ha sigut vulneració del dret a la defensa, i el que hi ha hagut és que els advocats encara no tenen ni idea de què hi ha sobre la taula. Per tant, és que nosaltres l'única informació veraç que tenim és aquesta, i nosaltres el que no farem serà opinar sense rigor. Jo entenc això pel que fa a l'Audiència Nacional, però insisteixo, la CUP condemnaria qualsevol acció que tingui a veure amb haver planificat qualsevol acció violenta per aconseguir finalitats polítiques, i oblidem-nos del cas de l'Audiència Nacional, perquè evidentment no sabem. Clar, és que en abstracte, què vols dir? Posem un exemple concret. És a dir, l'exemple concret... Que la CUP no vol que s'utilitzi la violència per aconseguir la independència. Clar, la CUP en cap moment ha cridat a fer servir l'acció directa, però vull dir, em semblen com reflexions abstractes que només ens porten a reforçar el marc de l'Estat. Per què ho dic, això? Perquè l'Estat, l'aparell d'Estat, i quan dic aparell d'Estat vull dir govern, tribunals, mitjans, etc, han estat construint un relat de la violència en abstracte. No? Llavors, si nosaltres comencem a fer condemnes de la violència en abstracte, l'únic que estem fent és jugar a les normes de l'Estat. I el que no volem fer nosaltres és això. Per què? No perquè no vulguem que el moviment independentista canvi d'estratègia. No, nosaltres no estem plantejant això, i si ho plantegéssim ho faríem de manera bastant més profunda, perquè jo crec que té a veure amb moltes més coses, i nosaltres no parem de parlar de desobediència civil, no? No violenta. És intrínsec, no? Clar, per això. Sinó perquè és que ens hi juguem moltíssim. Quan jo parlava de dret penal de l'enemic, dret penal preventiu, no ho dic per dir paraules esdrújoles, diguéssim. Ho dic perquè és que si et poden venir a buscar a casa sense que hi hagi cap prova sobre la taula, sense que hagi passat res, això és molt perillós. I avui seran els independentistes i demà
passaran als altres. Podem recordar-nos de l'operació Pandora, per exemple. Sí, sí. Que van fer també un dispositiu i vinguen a buscar gent a cases i després va quedar tot en res. El patiment, diguéssim, les conseqüències d'això són altíssimes. I no només individuals, que és evident, sinó col·lectives. Quan la dissidència política es pot perseguir sense proves a sobre la taula, tenim un problema i gros. Mireia, bé, i tornem al Congrés. Es pot imaginar una aliança de les tres formacions independentistes amb Bildu, amb el PNB i amb altres formacions que siguin partidàries d'obrir un procés d'amnistia i d'autodeterminació, és a dir, a formar un bloc polític al Congrés dels Diputats de totes aquelles formacions que comparteixen això a l'hora de posicionar-se respecte a un futur govern a Espanya i condicionar-lo? Mira, nosaltres anem al Congrés, hem construït, no, políticament un espai que té tres noms, no? Amnistia, autodeterminació i drets. Què vol dir això? Perquè amb els títols tothom s'entén, el que passa que hem d'anar a la lletra petita, no? Quan nosaltres parlem d'amnistia, diem, no? Ho deia abans, que és col·lectiva, que afecta a tots els tipus de represaliats i represaliades que hagin estat represaliades en el marc del dret a l'autodeterminació i fins i tot, per exemple, en el marc de llei Mordassa, és a dir, en l'exercici dels drets polítics, no? I que, a més, com que amnistia és oblit, que posi l'autodeterminació com a legítima al centre. Sí, sí, per això li dic si creu que aconseguirien un bloc polític comú. Si ells es parlen d'amnistia i volen dir això, si ells parlen d'autodeterminació i volen dir del dret col·lectiu al poble català a exercir el dret a l'autodeterminació o el dret basc per mitjà de la desobediència civil i institucional, també. I si podem parlar de conquesta de drets en clau també desobedient, institucional i civil, nosaltres, si aquests tres marcs estan clars, nosaltres farem política, evidentment. No estic intentant... nosaltres no volem construir com un marc de ferro, no? On allà nosaltres estiguem còmodes. No, no. Nosaltres fem una anàlisi de que la situació és tan excepcional que o hi ha aquestes tres coses o no val la pena fer política. Que no sigui un lloc aquest, perquè necessitem que l'exercici del dret a l'autodeterminació sigui reconegut, perquè és el paraigües de molts altres drets, perquè és l'ariet, no només en relació a l'estat espanyol, sinó també a la Unió Europea, que està en una dinàmica de recentralització, no?, del poder i que, per tant, el dret a l'autodeterminació d'alguna manera desmunta tot això, no?, i ho fa donant sobirania i capacitat de decidir al subjecte col·lectiu, que és el poble. Si no hi ha tot això, la situació és tal, la política del deute, la migratòria, la persecució política, és tan excepcional, tan dramàtica, tan malauradament dolenta per les classes populars que no hi ha... O sigui, no té sentit que la CUP faci política amb més gent, si no és en base a això, amb aquesta lletra petita. Repeteixo, no només amb títols. Mireia Vehí, no la podrem entrevistar durant la campanya electoral perquè les forces que no tenen representació al Parlament, al Congrés dels Diputats en aquests moments, doncs evidentment estan fora dels espais en els nostres mitjans públics, com bé sap, i per tant volíem tenir aquesta conversa abans d'entrar en l'altre període d'excepcionalitat, que ho és un cop nosaltres ens dediquem a cobrir una campanya que afortunadament serà més curta. Moltíssimes gràcies. Mireia Vehí, que tinc un molt bon dia. Igualment, merci. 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 Igualment.